A veure, vejam si trobem el Filippo. Ep, Filippo, Filippo, estàs a punt? Au, anem. Ja vaig, ja vaig. Feia temps que no baixava per aquí. Diuen que hi ha una trobada de titelles i marionetes aquí baix, al final de les Rambles. Això que es diu les Arts de Santa Mònica. No sabia que Santa Mònica tenia arts. Vejam. És aquí, és aquí. Sí, Filippo, és aquí a Arts Santa Mònica. Ens hi estarem 3 mesos. 3 mesos de festa? Però què hem de fer? Home, com sempre, actuacions, festes, trobades, i quan sigui de nit i no us vegi ningú, ja sabeu, barra lliure. Ole, ole! Però, escolta, hi serà tothom? Tothom, sí, sí, tothom. Titelles, marionetes, ombres, autòmats, màquines, objectes, robots i tot. Robots! Això m'agrada molt! I quan comença? El 8 d'octubre fins al 10 de gener. Imagina't! Olé, olé! Au, anem, anem! Figures del desdoblament. Titelles, màquines i fils.